DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Avui, per tancar la setmana, ens atem una de les seccions amb més ritme aquí a la Diari. Aquesta setmana hem començat ja nova temporada. Una secció que em fa especialment il·lusió de presentar. Es tracta de l'espai que dedicarem als professionals de la música. Sí, professionals de la música, en majúscules. DJs, productors musicals de Lleida i d'arreu, que porten des de l'inici de la pandèmia, també val a dir-ho, amb l'oci nocturn tancat, patint les conseqüències econòmiques derivades també de la crisi sanitària. I d'ells pràcticament no en parla ningú, doncs ells també ho estan patint. I és que Lleida i les seves comarques sempre han estat bressol de grans DJs que han ocupat els llocs de privilegi de les cabines de DJ de les millors discoteques i sales de festa de Lleida, també de pubs, etc. Però em fa especialment il·lusió perquè, com ells, crec que és de justícia fer un reconeixement a tots aquests professionals, que són molts a Lleida, com diem, i que estan també agrupats en aquesta associació DJs Lleida, on comparteixen inquietuds, intercanvien informació i estan a l'última de la tecnologia per a aquests professionals. I quan vàrem decidir fer una secció com aquesta, el primer que se'm va venir al cap és la d'un dels millors DJs que tenim a casa nostra i productors, com és en Manel López en Mamomo. Manel López, Mamomo, benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Hola, bona nit. És un plaer. Què tal, com estàs? Nosaltres. Molt bé, escolta'm. Primer de tot, vull donar les gràcies per aquesta oportunitat de poder transmetre una mica el sentiment dels DJs i bueno, la il·lusió de la música. Molt bé. Escolta'm, no dèiem cap mentida quan estàvem explicant precisament que sou un col·lectiu que esteu patint moltíssim també la crisi sanitària. Moltíssim. És una feina que, bueno, en el meu cas, he fet tota la vida. I clar, ara per culpa d'aquesta, bueno, mig desgràcia que ens ha passat a tots, perquè no s'escapa ningú, doncs no podem treballar. Molt bé. Qui és Manel López Mamomo? Aquesta pregunta, en principi me l'havies dit, però és difícil de dir, perquè sóc una persona molt apassionada de moltes coses. O sigui, sí que he fet tota la vida, fa més de 35 anys que treballo en discoteques de Lleida, sobretot de Lleida, he estat fora i tal, però al final he acabat amb totes les sales reconegudes de Lleida, treballant durant molts anys, des dels 80, i aquesta és una feina de les diverses que faig, perquè després, el dia a dia, també em dedico a temes de producció de vídeo, de so, de locucions, bueno, moltes tasques de creativitat, tant de vídeo com d'àudio, com d'imatge, i bueno, és el que faig a diari. Molt bé. I mai més t'hem dit. Escolta'm, i explica'ns aquesta idea que vareu tenir uns quants amics DJs d'organitzar-vos i fer una mena d'associació que porta per nom DJs Lleida. Què és DJs Lleida? DJs Lleida, bàsicament, o sigui, la primera idea que vam tindre va ser el fet de tots aquests DJs que temps enrere, com tu, per exemple, que sé que has fet moltes vegades i fa anys encara més, han fet de DJ hockey i no tenen cap espai a internet per donar a conèixer aquestes persones que han fet una tasca molt important a Lleida musicalment i que, bueno, no surt a cap puesto i molts ja no treballen, però jo per mi, per la meva part, tinc molt de respecte perquè són persones que al seu moment vaig aprendre a punxar i amb el seu estil o les músiques que posaven fa molts anys. Molt bé. Doncs ja sabeu, hi ha aquesta plana web i també esteu a Instagram. Sí, és djsdelleida.com i després les xarxes socials és djsdelleida. Tan fàcil com això. Aquestes són algunes de les adreces que ara estan, que esteu veient, vaja, per si voleu contactar o voleu veure què és el que fan i què és el que passa a DJs Lleida. Escolta, i què passarà en aquesta secció tots els divendres? Doncs la veritat és que jo tinc moltes idees i tinc moltes ganes de mostrar cosetes interessants pels DJs i per les persones que no són DJs o les que volen aprendre, perquè tindrem convidats molt importants, tindrem seccions d'estils, vull fer una batalla de gent que els agrada un estil i un altre que li agrada un altre, o sigui, això ja ho parlaré, després ho comentaré una mica més àmpliament, i doncs una mica de tot. Lo important és conèixer DJs de Lleida, però també m'agradaria portar DJs de nom reconegut, com el que tindrem avui. Molt bé, molt bé, molt bé. I m'agradaria, doncs, bueno, això, portar-vos aquí,
i que expliquin històries, tècniques, bueno, cosetes. I repassarem també l'actualitat musical, perquè exacte, ens portaràs videoclips de l'últim que va apareixent, sí, de lo que més s'està ballant arreu, i vaja, tot això tindrem oportunitat de veure i d'escoltar-ho. Però crec que ja tens preparat a un dels primers convidats del programa, d'aquesta secció, en el dia d'avui, que és un gran amic teu. Jo sóc fan d'ell, perquè, evidentment, qui no ha escoltat i qui no va créixer precisament amb els Max Mix, i és com podem veure en Mike Platinas. Tot sí, teu, jo m'agradaria dir, abans de res, que va ser un dels primers que van escriure a la premsa espanyola, ja a començaments dels 80, si no m'equivoco. Va ser guanyador del primer concurs de DJs de Max Music, introduint el Megamix a Espanya. Va introduir el Max Mix, que porta aquí ben imprès, campió d'Espanya i dues vegades finalista del Campionat del Món de DJs de la DMC. Ha produït més de 300 produccions en físic, amb vinils, amb cassets, 2 milions, perdó, de discos diferents en formats de vinil, com he dit, de casset, en diferents, i després és conegut pel Max Mix, Max Mix que nunca, Disc Jockey Mix, Don Disco Mix, I Love Megamixes, un munt. És membre fundador de AIDIP, que també ja en parlarem en el seu moment, que és l'Associació Espanyola de DJs i Productors, i, bueno, a part, és una persona que ha estudiat 10 idiomes, parla correctament 5 idiomes. Good night, Mike. How are you? Good night. How are you? Bona nit. Com esteu? Hola, Lleida. Gràcies per aquesta oportunitat. Gràcies per permetre'm estar aquí amb vosaltres. Abans de començar, Manel, deixa'm que contesti a una pregunta que t'han fet abans i que tu l'has contestat, però permeteu-me que la contesti jo. Qui és Manel López Mamomo? Jo us ho resumiré en dues paraules. Un crac. Mira que és fàcil, eh? És fàcil de contestar. Molt bé, escolta, una cosa, estic encantat d'estar amb vosaltres i tindré una petita, un trosset, a la teva secció cada setmana, i parlaré de coses molt, molt xules, coses molt interessants. Voleu que us expliqui una miqueta de quins temes tinc previst parlar-vos? Sí? Mira. A tope. Mira. Diuen alguns que torna el vinil. És veritat? És mentida? És cert que el vinil sona millor que el digital? O és mentida? Què és millor? Escoltar música en format físic? O l'streaming, com Spotify i tot això? Es fa ara pitjor música que els 90 o que els 80? És cert o és mentida, això? L'MP3 és il·legal o no? La música és infinita? Es poden crear infinites melodies de música? O arribarà un dia que haurem fet tota la música possible i no en podem fer més? Com canviarà la intel·ligència artificial les nostres vides en els propers 5 o 10 anys? És possible parlar amb màquines i que ens entenguin? Els assistents virtuals, com l'assistent de Google, com a la Siri, el Cortana, l'Alexa, són tontos? Són llestos? O ho fan veure i ens estan enganyant? En fi, aquests i molts altres temes els veurem en un resum curt, molt petit, per ser una petita secció d'interpretat del Manel López Mamomo, cada setmana, i jo crec que us encantarà. Doncs moltíssimes gràcies. Una última cosa, o sigui, vull que ens expliquis molt ràpid què és AIDIP, perquè considero que és important, perquè segur que ara mateix hi ha un munt d'amics, de companys de l'ofici que ens estan veient i volen saber què és AIDIP. Doncs mira, AIDIP és l'Associació Espanyola de DJs i Productores de Música Electrònica, de la qual sóc un dels fundadors, com ja has comentat tu abans, i fonamentalment doncs, es tracta de que som, per ara, més de 1.500 socis de tot l'estat espanyol i que estem fent grans esforços i començant a aconseguir coses molt importants i molt potents per canviar la nostra situació, per millorar la nostra situació, per tenir un reconeixement social, un reconeixement legal i que les institucions sàpiguen que existim. Perquè, senyors, senyores,
Això és molt important que ho sapiguem tots i que ho tinguem clar. Som líders mundials amb això. Eivissa, Barcelona, Madrid, tota la costa, Lleida, Barcelona, totes. O sigui, l'estat espanyol és líder mundial en clubbing. Líder mundial. I penso que ja és el moment de que això quedi reflexat tant a nivell legal com a nivell social. I per això estem treballant. De fet, tenim prevista d'aquí molt poc una audiència amb el ministre de Cultura i moltes més coses que estem treballant i que estem preparant. Doncs perfecte, Mike. Moltíssimes gràcies. Jo tinc que dir que jo vaig començar de DJ sent fan de Mike Platinas i avui en dia tinc la sort de que és amic meu, que parlem contínuament i que és una gran persona, és un gran professional, sap moltíssimes coses i tenim ganes de veure el teu espai cada setmana. Moltes gràcies, Mike. Encantat, ens veiem. Au Fiedersen. Adéu, Lleida. Adéu. Bueno, continuem. Anem a per la primera novetat. Aquests dies s'ha parlat molt per la tele, han dit de tot. Són un grup que fa 40 anys que no graven res, que són uns iaios ja, com aquest que diu. Un grup que va tindre el seu moment quan ho van deixar, problemes d'alcoholisme, divorcis, por als fans, tenien por als fans, van ser reis del pop i bueno, tornen ara, com dic, després de 40 anys, amb un vídeo espectacular fet en 3D, o sigui, ells no volien treure la seva cara per lo que sigui, per la imatge, per lo que sigui, i els han dissenyat i els han fet en 3D i ens presenten un nou tema. Realment són dos temes, però nosaltres hem volgut sentir aquest, que és el Don't Shut Me Down, que és un tema nou, totalment nou, i que podem veure ja aquí, i que, bueno, com dic, els hi han fet en 3D i preparant un espectacle, que estan preparant un espectacle tot virtual, amb molta, bueno, en teoria diuen que vindran milions i milions de persones a veure'ls virtualment. No estaran al concert, però sí que transmetrà una mica el concepte d'ABBA de tota la vida i amb el mateix so. Aquí ho tenim. Doncs ja veieu, espectacular. Jo que també em dedico a fer coses en 3D, fet aquesta captura de moviments, captura de facial i tot això en 3D, espectacular. Es nota que hi ha un pressupost abismal. Continuem. I volia, aquesta part del programa de fer novetats i posar músiques, no em volia barallar amb ningú i volia posar una mica de tot, de tots els gustos. A més, a divendres per la nit, suposo que a la tele hi ha una mica de tot. Gent jove, gent més gran, gent encara més gran, hi ha una mica de tot. I ara posarem el DJ, potser el més reconegut mundialment, un DJ que jo ja recordo, perquè a vegades se parla una mica regular d'ell, i jo recordo ja fa molts anys, parlo del 90 o així, que ja era un DJ reconegut, sobretot a França. Però avui en dia ja no hi ha ningú més que ell que pugui omplir estadis i que pugui arrasar com arrasa ell a qualsevol bolo, o sigui, a tot arreu del món. Aquí tenim el David Guetta, aquest és l'últim seu videoclip
oficial, que està basat en un remix d'una cançó que ja va treure fa uns quants anys i que va tindre molt èxit, que és el Titanium, i ha fet la versió David Guetta Modern Future Rave Remix, que es veu i sona així de bé. Ja veieu que és el David Guetta, canya, un escenari espectacular. Clar, això no m'agradaria fer-ho aquí, però no, de moment no. La setmana que ve ja ho veurem, igual ho intentem. Continuem amb més novetats. Tinc una novetat que també ens agrada, els que ens agrada una mica l'R&B, aquestes cosetes, ens agrada el funky, que al Santi sé que també li agrada molt el funky. Nova cançó del Bruno Mars, encara que realment és de Silk Sonic, que és un artista que ha fet ara un LP, un llarga durada, amb moltes cançons i moltes col·laboracions, i en aquest cas, un grup que a mi m'agrada, avui porto una samarreta, la setmana passada va sortir el nou vinil, que el tinc aquí, vinil amb 13 remixes de la nova cançó de New Order, Via Rebel, que bueno, porta remixes de l'Arthur Baker, de Stephen Morris, del Mark Reader, que són DJs que últimament han fet molts remixes ells, i que el vídeo bueno, es va rodar ja fa uns mesos, però com dic ara, aquest és el nou maxi remixes amb vinil que sona molt bé de New Order. Aquí el teniu. Doncs a mi m'encanta, és una cançó molt bona. Volia presentar més vídeos, però el temps a la tele és una mica limitat. Volia presentar el nou de Daddy Yankee, Mételo al Perreo, que és una cançó que també serà un bombazo i que en pocs dies ha fet 23 milions de reproduccions, que no és poc. Abans d'acabar, voldria dir que vull fer una batalla d'estils, que vol dir que voldria fer diferents estils, a la gent que li agradi diferents estils, rock and roll, reggaeton, funky, techno, màquina, reggae, house, clàssica, progressiu, qualsevol estil que t'agradi moltíssim i que vulguis defensar, farem una batalla de persones que vulguin defensar aquest estil. Has d'enviar un correu a info@djsdelleida.com. Envies un correu explicant quin és l'estil que t'agrada i per què t'agradaria lluitar per ell i tal. I nosaltres ja està, s'ha acabat el temps. Volia també una mica recordar que hi ha botigues de discos a Lleida i a internet, però el pròxim dia tenim moltes coses. Tenim sorpresetes, tenim a Julio Posadas, que també estarà per aquí, tenim el Mike Latinas, tindrem novetats, parlarem de vinils, parlarem moltíssimes coses i amb moltes ganes, molta empenta, i ara els que vulguin a ballar a tope. Vinga, gràcies, bona nit.